Hola, soc Xavi Castillo del Pot de Plom Teatre. Avui només volíem fer una declaració ràpida, volíem fer una reflexió al voltant d'una polèmica que ha sorgit, no sé si s'ha enterat, amb la Chocita del Loro. La Chocita del Loro és un lloc que programen humoristes i monologuistes allí a Madrid i han fet unes declaracions, una cosa que jo crec que es pot ampliar a moltes sales i moltes programacions d'Espanya, però estos ho han dit molt clar. Atenció, els van preguntar que per què no programen més dones. ¿Por qué no programan más mujeres en la Chocita del Loro? Perquè només hi havia una de tota la programació, una dona. I la programadora ho va dir molt clar, dice, hombre, va dir ella, porque el humor que hacen es un humor victimista o muy feminista. Las mujeres hacen un humor victimista o muy feminista. Diu, y eso no vende. Bé, també el gerente va dir que el nivel de las mujeres, això avui mateixa, el nivel de las mujeres es más bajo para hacer humor, es más bajo, evidentemente. Y pues necesitan un par de años para pillarle el tranquillo. Bé, a partir d'ahí, senyores i senyors, nosaltres en Pot de Plom reflexionem sobre els límits de l'humor, els límits de l'humor que sempre hem parlat, que estan en Mahoma, en la pederàstia de l'església, en el papa, on estan els límits de l'humor? Hem descobert que els límits de l'humor estan en la punta de la polla. Ahí estan els límits de l'humor. Senyores y señores, primicia mundial en los cojones de los humoristas, En la punta del nabo, si tienes una buena polla, hace reír la gente. ¡Oh, qué risa tiene! ¡Mira qué polla que tiene! ¡Guay, con la polla vas por ahí! Y la gente se ríe. Jo, pues la tinc xicoteta, i per això pues faig poca gràcia, saps? La gent vol dir, ai, mira quina polla, i se riuen un poquet, però perquè la tinc xicoteta. Però si tienes una buena polla, la gente se descojona, claro que sí, con un buen nabo, a hacer reír y a ganar dinero, coño! Des d'ací, senyores i senyors, hem descobert això, una forta abraçada a actrius, monologuistes i artistes com Pepa Casas, com María Juan, com Patricia Sornosa, com Carol Tomàs, com Sid Castro, com Coria Castillo, com Paloma y Ángela de Estoy Rara, com Arantxa González, la llista és infinita, senyores i senyors, i mos fan molta gràcia, Lo que passa que ara, elles estan buscant-se un bon arnès, en una bona polla, ¿vale? Para salir a actuar con una polla y la gente, ahora sí que hacéis reír, coño, mira qué polla tiene la tía. Els límits de l'humor, me cagui en l'hòstia puta, jo és que la tinc xicoteta.